I ara, si em disculpen, Què fas amb la bufanda del Göteborg? és la bufanda de l'Espanyol, Pichi. Ah, són els mateixos colors. És que em vaig apostar amb el David Balaguer que si els pericos ens empataven, faria una entrevista a Ramon Condal amb la bufanda de l'Espanyol. T'has mitjat. Connectem en directe amb el president de l'Espanyol. Senyor Condal, se'l veu molt content. És perquè l'empat amb el Sevilla els deixa a un punt de la UEFA? Perquè hem passat a quarts de final de la Copa del Rei. Ja està. Encara li dura l'alegria de l'empat del derbi. No, estic content perquè per fi ens hem tret de sobre el Kameni i si jo estic content, no vegis com està el Poche. Voleu que el truqui? Ja veureu. ¡Yuhu! ¡Macanudo! ¡Adiós, Kameni! ¡Adiós, adiós! Però, senyor Condal, no us sap greu haver-lo regalat quan l'any passat oferien per ell alguns diners? Com? Aquesta dada no la sabia. Demanant inventari període 2010-2011. Com? Ens pagaven això? Tu, Poche, la propera vegada que et cabregis amb un jugador, ho pagues de la teva butxaca! Fins aquí el hat-trick d'avui. Et queden molt bé aquests colors, Xavi. Pichi, no em toquis els...